Avui toca paella, iu! Així tenim l'oli d'oliva, pollastre i conill, la batxoqueta, garrofó, sal, arròs, una llet, romero, safrà, pimentón de la vera, roset i la tomata fregida, la tomata triturada, així la tinc. Tot cap a dins. Sal. Tenim la carn doradeta i fiquem la batxoqueta, tiroridorin, tirorin. Xiqueta meua. Ara tirem el pebrot. Ahí va, menechar. I la tomata ràpidament per a que no es creme. I a menechar. Amb i bassalot. Ja tenim fregideta la tomata, anem a agregar el garrofó i de seguida l'aigua, no us orgueu. Arròs en paella, sabor sin igual. Agreguem l'aigua del buixer que diuen que és la millor per fer paelles. Ahí va. Mírala. 1, 2, 3, ¡fua! Agreguem el safrà. D'Alcoi i el cabasset, on anirem al postiguet, agreguem l'arròs. Mueve, el arroz no se mueve. Amparito, la filla del mestre. Puigem un poquet el foc per fer el socadaet. Ja està quasi. Després de 5 minuts reposant, anem a veure. Alça l'aleta, polleta, no em picarà el pollastre. Mel de romer, de categoria, però frenor.